cap a la democràcia directa i participativa. Caminem per la municipalització dels serveis públics. Caminem des de baix i amb els de baix. Caminem cap a l'autodeterminació dels pobles. Caminem junt a les aturades i precàries. Contra el racisme, l'homofòbia i el patriarcat. Per enfortir el teixit associatiu del poble. Caminem pel dret de les dones a decidir sobre el seu cos. Amb respecte cap a la natura i el medi ambient. Cap a la dignitat de la joventut. Contra la mercantilització de l'ensenyament i cap a l'escola inclusiva. Per un nou centre de salut públic i digne. Caminem per un poble alegre i combatiu.